la veritat és que amb aquesta activitat m'hagués agradat moltíssim que haguessin hagut companys i companyes meves, perquè s'han dit coses molt interessants. Perquè els companys i les companyes, sobretot companyes, sabeu que les pageteres són majoria de Catalunya, estan venent peix en aquests moments. Per tant, és difícil que hagin pogut assistir. En tot cas, agrair, primer aquí bon dia, agrair sobretot a la càtedra de serveis marítims de Palamós, més que hagi invitat, perquè considerem que nosaltres som una part, diguéssim, de bastant contacte amb el consumidor, som els agents que estem diàriament, diguéssim, no patint, però sí explicant les dificultats de la complexitat del peix. I quan dic peix, em refereixo a crustacis i em refereixo a mol·lusques. Quan em van proposar del gremi que tenia que vindre a parlar sobre una guia de correcta higiene, em vaig pensar que s'ho podia explicar aquí. Evidentment, clar, hi ha una guia, que la passaré i l'explicarem, que té un aspecte en moltes societats molt reiteratiu. Clar, per nosaltres això, per qualsevol pageter, diguéssim, ho tenim claríssim dins de la nostra activitat. Efectivament, com és lògic, com de qualsevol grup humà, uns ho fem millor, nosaltres ho fem pitjor. Cada persona, cada grup, té unes diferents sensibilitats. Però nosaltres tenim un tema que és fonamental, que m'agradaria que vostès ho tinguessin en compte. I els vam dir una vegada que va vindre l'anterior conseller de Sanitat. Nosaltres som agents de seguretat alimentària, perquè si no l'endemà els nostres clients no tornen a comprar als nostres establiments. Per tant, nosaltres tenim molt d'interès en això. Jo us intentaré explicar tres coses que crec que són interessants. La primera, quins són els aspectes que nosaltres fem diàriament com a element d'activitat per arribar a bon port el tema de la seguretat alimentària. La segona, la convicció, si no conec cap peixater ni cap peixatera que ho tingui clar que és responsable del peix que ven. I una tercera seria una reflexió que està latent dintre del nostre col·lectiu i que està molt lligat al que ha dit abans el professor Abel Moliner sobre el tema del talibanisme de la seguretat alimentària. Hi ha vegades que ens trobem que són víctimes a través de mitjans de comunicació, a través de segons quines històries, en moments que nosaltres no sabem ben bé què dir sobre problemàtiques que hi ha, com per exemple el tema famós de l'anisakis, o el tema famós de les matèries passades amb els depredadors grans, etc. I tot això, fa ja un temps que vam fer tots plegats una mica d'un article, un butlletí intern que tenim, que també m'agradaria llegir-lo perquè vostès tinguin també un element de reflexió des del món del peix, des del món dels peixaters. Per nosaltres, com us he dit abans, és obligat la higiene. La higiene en el moment que anem a comprar, que de matí a les 3:30 estava al Mercabarna, evidentment tinc que tindre un vehicle en condicions. Ja avui la gent no accepta un vehicle que no estigui en unes condicions òptimes d'higiene. I quan jo se'm planteja la compra dintre de Mercabarna o de qualsevol lloc de Catalunya o del món, em dones compte com els productes que arriben al dia arriben de moltes diverses maneres. Aquí, en part, en diverses intervencions ja s'ha dit. Nosaltres tenim la necessitat de saber adaptar el millor peix al millor preu. Hi ha un aspecte que jo crec que val la pena fer un minut d'aturar. A vegades la gent diem, això és fresquíssim. Vol dir que això és un sinònim de qualitat? No. Jo crec que el peix fresc tenim que tindre clar que és una manera de conservar el peix. I dintre del sistema de conservació del fresc hi ha diferents etapes de compra. Però no és sinònim que el peix fresc tingui sempre una qualitat òptima. Quin és el peix que té qualitat òptima? Evidentment, els peixos de llotja. Aquí de Palamós estan capturats a la bona aquí
se subhasten per la tarda i a vegades es venen per la mateixa tarda o l'endemà, efectivament, la quantitat és extra. Però vostès saben que el peix que estem treballant a Catalunya, un 20% de llotja, però un 80% és de nosaltres cavalers nacionals i internacionals. I per tant, cada dia, quan tu vas al mercat a comprar, et trobes en etapes de qualitat molt diverses. D'acord? I això, efectivament, implica alguna que crec que és important, que és l'experiència del dia a dia. Jo fa 44 anys que treballo amb peix, em vaig quedar enamorat de molt jove del negoci del peix, no he fet una altra cosa a part d'estudiar que comprar i vendre peix, i he estat a Nord-Àfrica durant 10 anys treballant des de Mauritània fins a Líbia comprant i venent peix, i us puc dir que entendre el peix és molt difícil. Molt difícil. I a vegades sento coses que se simplifiquen d'una manera que jo em quedo sobtat de que no hi hagi una certa prudència a l'hora de fer aquest tipus d'anàlisis. Nosaltres, lògicament, com no pot ser d'altra manera, l'origen del peix és molt important, però sobretot és l'origen del peix en funció, diguéssim, del que estava parlant fa un moment abans, en tema, per exemple, de denominació d'origen Palamós. Efectivament, la gamba de Palamós ven per si sola, perquè té un prestigi, té un reconeixement, però quan estàvem dient la pregunta d'abans, és molt clara. El primer que tenien que saber, que és molt difícil de saber per part del consumidor, si va a un establiment que hi ha una enganxina que diu producte de Palamós, és saber que aquell dia hi havia gamba de Palamós. Perquè, efectivament, les gambes són molt similars a tot el Mediterrani. A nosaltres, els peixaters, amb el comerç del peix és positiu. És molt positiu que hi hagi controls de qualitat, que hi hagi marques. L'altre dia vaig assistir a un del peix de la Barceloneta. I, efectivament, a nosaltres ens dona garantia, ens dona tranquil·litat, ens dona, sobretot, seguretat de cara al consumidor. Però, clar, no perdem de vista que fa 3 dies després d'aquesta presentació vam tindre queixes de companys que van a llotja que el peix de la Barceloneta es neteja amb aigua de port. Clar, tot això té que anar amb una certa harmonia, perquè si fem, per un cantó, un avanç molt positiu de fer una denominació de marca, d'origen, etc., s'ajuda a vendre, però després tenim que anar en compte amb el tema, diguéssim, de la mentalització, que també abans em sembla la Pilar ho deia, de mentalitzar. I aquestes mentalitzacions no són fàcils. També nosaltres tenim certes dificultats. Com a peixaters i peixateres tenim molts tics i que hi ha vegades que sabem més del que sabem. Un dels aspectes que nosaltres apostem molt durament, evidentment no tant com els pescadors, la feina dels pescadors és molt més dura que la nostra, però la nostra dura, perquè nosaltres ens tenim que aixecar molt d'hora, o bé al matí, o bé després de vendre, a la tarda, les dones o els homes s'han d'anar a les llotges a comprar el peix per continuar després de vendre fins a les 9, fins a les 10 de la nit, per continuar demà treballant. No vull dir que és el mateix que el món del mar, que el món de la mar, com diuen els pescadors, el món de la mar, diuen femení, és molt més dura, però nosaltres també tenim una certa, com ho diria jo, una certa element molt intrínsec del peixater. O sigui, el peixater no tothom val per ser peixater. No és que vulgui dir que sigui una feina molt complexa, sinó una feina que té que agradar molt. I aquesta feina, com un dato, però claríssim, portem molts anys parlant sobre el tema d'horaris, i en el cas hem d'acabar. L'horari encara es manté de bona hora perquè d'aquesta manera aconseguim acostar el peix al producte més ràpid, molt més ràpid amb el consumidor. Per tant, és una garantia de sacrifici que fem els peixaters i que demostrem amb el dia a dia, encara amb el segle XXI que estem, encara continuem aixecant-se molt d'hora i estar treballant durament fins al migdia i a la tarda, a vegades inclusiu segons quins dies de la setmana.
I en tot cas us ho explicaré ara el més ràpidament possible per no cansar-vos, perquè clar, són temes que jo crec que són interessants però que hi ha una certa història òbvia. Aviam, us explicaré ràpidament el nostre gremi. Jo soc president fa poc temps, però està clar que és una associació, és l'associació més potent que hi ha a Catalunya com a gremi, d'acord? Som en aquest moment aproximadament uns 98 empreses de majoristes, 1.400 peixaters i peixateres petits, de parades, de carrer, etc., que tenim uns 2.000 i pico d'establiments a tot Catalunya. Som empreses majoristes arrelades fonamentalment a Catalunya. I el 2009, si no me'n recordo, si la Pilar em rectifica, que crec que es va fer la guia, el 2009, 2010, el 9, es va fer una guia que jo l'havia vist, la tinc, i que a vegades la donem a gent que ve a fer les pràctiques de manipuladors de crits. Aquesta guia, que tenim sempre al nostre gremi, doncs la donem i fem distribució al sector, anem adaptant els continguts dels manipuladors d'aliments i sempre, quan fem aquests cursos, donem un exemplar amb la persona que ha fet el consell. Una peixateria, el cas us dic el que és, pot ser dintre del mercat, pot ser dintre del carrer, etc. Nosaltres el que tenim és que no hi ha dubte, i us asseguro que conec amb moltíssims peixaters i peixateres, i ningú diu no, això és culpa de la llotja, o això és culpa del majorista, o això és culpa de tal. No, nosaltres quan comprem assumim el risc. Quan nosaltres ens trobem, perquè sempre ha existit, el tema del famós paràsit anisakis, nosaltres tenim que resoldre el problema. I a vegades el resolvem agafant el peix i llançant-lo. Perquè no podem tornar al majorista, no podem anar a la llotja a dir, escolti'm, aquest peix m'ha sortit carregat de paràsit. És veritat una cosa, que jo he vist paràsit tota la meva vida. És veritat també que el nivell d'exigència del consumidor no té res a veure actual al de 1970. Però, amb aquest tema, jo crec, i lligat a el que havíem parlat abans, crec que hi ha una certa, a vegades, exageració dels problemes. Sobretot a Espanya o a Catalunya, en general el peix no es menja mai cru, encara que sí que és veritat que hi ha una línia d'hostaleria, japonesa, que consumeixen peix cru. Aviam, el tema dels perills, l'APCCC, clar, això li dius a un peixater i li diu, què dius? No, però és que el peixater ho fa. Fan anàlisis, nosaltres tornem al mercat, comprem el peix, donem voltes, la Vanessa ens veu treballar allà a Mercabarna, veiem quantes voltes donem per saber o intentar col·locar-se el menys possible, perquè a vegades la visió del producte és una, i quan tu tens a casa o quan el tens amb el tacte o amb l'olfata, la vista a vegades és subjectiva i no tens, depèn també molt del dia, de la quantitat de producte que hi ha, però que hi ha una gran varietat. Una de les coses impressionants que té el peix és que cap dia és igual. Per què? Perquè cada dia és molt dinàmic. Entre peixos de diferents llocs, es creen situacions que el dia abans eren impensables, que l'endemà canvia tot el programa comercial. Més coses, continguts, el control d'entrada dels proveïdors. Això ho tenim perquè cada dia nosaltres tenim la documentació del producte que comprem. Clar, aquest document a vegades va acompanyat d'informació i a vegades no va acompanyat. Cada cop es va millorant, cada cop es va informatitzant més els aspectes aquests i aconseguim fins i tot a vegades saber quin peix hem comprat. Perquè és la paradoxa que els documents que teníem eren fets quasi com si fossin taquigrafia, perquè una cosa absolutament la costava. Si no sabies, si no havia sigut el mateix que comprava, això ha canviat, això ha millorat. El sistema de traçabilitat. Aviam, nosaltres no estem en contra de la traçabilitat, però estem, diguéssim, encara en un període d'adaptació entre l'origen i el moment que nosaltres hem aconseguit. A nosaltres, objectivament, ens va bé, perquè tot el que doni seguretat al nostre client és positiu per vendre. Venem més còmodament, la gent té més confiança. El tema de disseny i manteniment de local d'equipaments, això és evident que poques peixateries veureu en mal estat. Pot haver alguna, gent molt gran o ara determinada segons
moren. El pla de neteja i desinfecció, un altre element claríssim. Nosaltres no podem ser bruts. Podem ser bruts, però estem condemnats al fracàs absolut, perquè el peix, com sabeu, fa una olor que la sents de quilòmetres. Per tant, obligatòriament tenim que ser nets. La temperatura, vull dir, la persona menys experta en aquest tema sap que és fonamental una càmera frigorífica, treballar amb gel, etc. No dic que no hi hagi casos d'oblits o de torretes. Control de plagues, normalment, tenim a l'estiu la dificultat clàssica de les famoses mosques i tenim un buit aquí perquè jo encara no he trobat el sistema adequat. Evidentment, sí que és veritat que hi ha un sistema que és car, que és tancar les parades, tancar la zona on tu veus el peix amb una temperatura determinada, pràcticament erradiques el part d'aquesta plaga que l'estiu serà menys en un cas molt determinat d'escarlats o de coses que s'han dit abans que això no hi ha mai per les botigues. Un problema que crec que és molt important és el tema de la formació, els hàbits de feina i formació. Efectivament, aquí jo crec que tenim un cert. Tenim també la responsable de la formació de l'Encabarna, que estan fent feina, però sí que és veritat que tenim, sota el meu punt de vista, és un sector molt autodidacta, que s'ha anat passant per família, menys dels últims anys, que ja s'estan vinculant gent nouvinguda, que no ha tingut mai relació, que pràcticament a vegades ni han menjat peix a la seva vida. I que això sí que és molt important que des de l'administració es fes el màxim esforç possible perquè la formació, el coneixement del producte, el coneixement evidentment del pensó que hi ha sobre el producte del peix, etc. Això és molt important. Aviam, tot el tema del diagrama de fluxes simple en la pasteleria, us asseguro que poca gent ho porta. Poca gent ho porta perquè és difícil. Tenim una quantitat de tasques a fer que això no ho fem. Perill de contaminació que afecta el producte de la pesca. Això sí que ho detectem perquè som experts en això. Nosaltres tenim claríssim el producte quan té viabilitat o no té viabilitat. Per exemple, abans, la noia que he parlat abans feia una posició que és molt clara, que l'administració a nivell de l'estat espanyol, de nivell català, també ho fa, que és entre el concepte d'admès i no admès. O sigui, es fa una mica de dicotomia entre blanc i negre, de la qualitat del producte. I us asseguro que el peix, crustacis, mol·luscos, té una complexitat molt gran d'etapes de qualitat. Entre el blanc i el negre hi ha molts grisos. On estan el blanc i negre? Molt fàcil, amb els mol·luscos. Mol·luscos bivalves o bivalves. Per què? Perquè quan estan morts no hi ha volta de full, és merma. Però el cefalòpod o els crustacis també són fàcils per nosaltres, perquè en el moment que té venenosis, en el moment que es desprèn el cap de la cua, això té una qualitat, evidentment, molt justa, negativa, es té que descapçar, es té que treballar amb pugues, etc. Però, per contra, amb el tema del peix no. El tema del peix té unes respostes molt clares, i molt clares, molt indefinides. Per exemple, el pots trobar amb una textura òptima i amb una galla no vermella del tot, o amb uns ulls que han tocat el gel, que no té brillantor, i que, per contra, té una textura perfecta. Em refereixo que els sistemes, com s'ha dit abans, els sistemes de pesca, les arts, l'època de l'any que es captura, tota una sèrie de variables fa que la qualitat arribi de maneres molt diverses. Diguéssim, els paràmetres que es marquen, a vegades quan fes formació a la gent que no treballa mai al peix, diu, escolti, em pot explicar què és el que està bé i el que està malament? Doncs no es pot explicar. Té que saber analitzar moment a moment aquell producte, aquella caixa, aquella partida. Els principis de la contaminació inicial que s'ha dit, que aporta el peix en el moment d'entrar al nostre establiment, nosaltres tenim poc a dir. És veritat que a vegades ho detectem, veiem productes que notem que no han tingut el tracte adequat. El tema de la contaminació afegida sí que és nostre, efectivament. Jo he vist a vegades vehicles o caixes que no estan en condicions. Per sort, en Encabarna, o en aquest cas en Encabarna, o les llotges que jo conec, cada cop això
es va reduir. La contaminació que prové de les persones que treballen o que treballem, avui en general, com a mínim a casa nostra, la gent treballa sempre en guants per evitar el contacte d'una ferida, d'una punxada, que sabeu que és molt freqüent amb la nostra feina. Nosaltres, com he dit abans, és fonamental l'higiene, o sigui, no podem treballar sense higiene. Per què? Perquè anem directament al fracàs. En el moment que el consumidor, que la nostra clientela, veu que aquella pageteria no té higiene, la refusa, o sigui, se'n va molt a la lleva. Els plans preventius que estaven lligats a que es diuen prerequisits, aquests formen part també del control de proveïdors, dels sistemes de traçabilitat. Hi ha companys o companyes que encara aquest tema de traçabilitat encara no el veuen del tot òptim, però jo estic convençut que arribarem a que això la gent ho assimili absolutament. Ja he dit abans que el disseny de manteniment de locals, això no és a volta de full. La parateixa tampoc, control de temperatures tampoc, control de plagues no hi ha cap problema. Control de l'aigua i del gel. Control de l'aigua i del gel per un peixater o una peixatera, si no és un element des d'un punt de vista més col·lectiu, la peixateria o la parada o no dic, un mercat és possible que hi hagi un control. Una botiga és difícil que hi hagi un control, però estem treballant sempre amb aigua de la gent de l'aigua que en teoria no té per què tindre cap problema. I torna a sortir el tema de la formació. Aviam, el sistema de traçabilitat us diré que quan venen de les lloses a Catalunya venen ben documentat. Ben documentat, no hi ha dificultat. A vegades sí que és veritat, sabeu que dintre de les partides que arriben etiquetes. A vegades aquella caixa es parteix en dos i tenim un problema aquí. A vegades estem des del gremi intentant veure si podem posar més d'una etiqueta per poder-la distribuir si es fa parcialment la venda d'aquell producte. Pràctiques que teníem que tindre, guardar la seguretat d'entrada, pràcticament les guardem com a element comptable. No s'ha de perdre la pista dels productes mentre són a la botiga. Evidentment, un bon peixater o una bona peixatera sap que aquell producte que ha comprat un dia té una viabilitat comercial. Si no aquesta viabilitat la descontrola, perdrà cèntims i fracassarà amb la seva tasca. El tema de les bivalves, efectivament, l'etiqueta, nosaltres jo crec que el 95% la mantenim, la guardem, perquè el bivalve sí que ens fa por. El bivalve és un producte que a vegades ha pogut donar sustos greus. Jo no recordo ningú a casa meva que hagi tingut un problema, més que millor algú que m'ha dit que ha tingut una gastroenteritis, alguna dificultat, però sí que sabeu que el grau de contaminació d'un bivalve és perillós. Cal tenir identificats els productes de retorn. S'ha de posar informació completa del producte del ròtol de posició de venda. Això és evident que això el propi consumidor cada cop s'ho exigeix més. No hi ha volta de full, avui jo crec que en general, menys alguna excepció, la gent calcula, informa, posa el preu, posa el nom. Ara deien que es tenia que posar també el nom científic, em sembla això una altra realitat, perquè el peixater o el consumidor no té cap sentit que tinguin que posar si és Merlucius merlucius, si és Merlucius australis, si és Merlucius no sé què, però clar, a vegades es legisla i no es veu el que jo crec que hauria de ser l'essencial del que deia abans, l'harmonia entre la norma i el poder complir la norma. Si es fan normes i després se sap o es preveu que no es compliran, llavors serveix per poc i es desprestigia, o sigui, es desvaloritza la feina de les persones que esteu treballant sobre aquest tema. Sobre els documents una mica es reitera aquí el concepte, hi ha TPBs, els balanç d'etiquetes, de compres, factures, etc. Això en general ho fem. Disseny de manteniment, ho he dit abans. Pla de neteja, no hi ha volta de full. No trobareu cap lloc que no hi hagi una higiene mínima. Podeu trobar un dia determinat, en un barri determinat, una problemàtica determinada, sabeu que hi ha moments que
botiga té un determinat número de persones treballant i pot coincidir un conflicte d'una persona que estigui malalta, més no sé què, i aquell dia aquella botiga tal. Però saps que obligatòriament a les 24 hores tens que fer-ho, perquè si no allò és inviable, la gent no té interès. No sé si estaríeu d'acord amb mi. Les temperatures el mateix. Les temperatures, aquí dèieu, i jo he assistit en pesqueres a mar, on s'ha fet tracte del peix amb temperatura de 7 graus, o inclusive una mica menys, perquè això allarga el temps de rigidesa calòrica, que és un dels aspectes més potents per nosaltres per donar viabilitat comercial. Es diu el superchili. Això és una manipulació que es fa molt amb el lluç, sobretot al Sud-àfrica, i que allà això provoca que a vegades, si es crea més temps del normal, la textura, la musculació d'aquest lluç, quan el vas a tallar, queda desfeta, per cert, està òptima de poder estar amb òptima qualitat, però la qualitat comercial no és adequada. I és perquè a vegades, no dic que el fruta petita, el fruta artesanal, sinó el fruta gran, es treballa amb aigua i gel per mantindre la rigidesa més temps. I això ho he vist. Tenim un altre problema afegit. Sabeu que, com s'ha dit aquí, que la temperatura ideal de manteniment del peix fresc estaria entre 1 i 2 graus. Per contra, quan treballem amb mol·luscs vius, 1 o 2 graus és massa baix i a vegades mor. Per tant, la temperatura ideal, sota el nostre criteri del mol·lusc viu, seria entre 5 i 8 graus. Clar, no tothom tenim la instal·lació a dues temperatures. Això és un problema. Però bé, les vegeteres tenim la manera de ficar-lo a l'ús de la porta, de preservar-lo, d'ensecar-lo ben tancat, perquè l'animal no s'obri i continuï vivint durant més dies. No sé si ho he dit abans, però nosaltres considerem, o que jo crec que té fonament en la descripció del peix fresc, és aquell peix que no ha tingut més relació que l'aigua de mar, o en el cas de terra, aigua salada, el gel i una temperatura superior a 0 graus, entre 1 i 2 graus. Aquesta és la definició. I, evidentment, aquesta definició i aquesta qualitat està relacionada amb el que hem dit abans, que és la variable dels sistemes de captura més el temps que corre entre que és capturat i és consumit. El gel per nosaltres és vital. Una botiga, una parada, un mercat sense gel és una mala pageteria. Per tant, nosaltres tenim un capítol de gasos de gel important. El gel acostuma a estar molt controlat, el nivell de qualitat del gel actual és molt positiu, no tenim grans problemes. L'únic problema que podem tindre que amb la producció de l'empresa potser quedi més sòlid i no quedi tan desfet. Per això, en tot cas, és un problema de costos que fa que augmentem la necessitat de més sacs de gel. Jo diria que un dels aspectes més fonamentals, i torno a insistir, és sobre el tema de la formació del personal que tenim nosaltres, inclòs jo mateix. Jo cada dia aprenc coses noves amb el peix. Cada dia. Quedo sorprès jo mateix. Però és així. Per tant, jo crec que la inversió en formació és un tema vital i importantíssim. Dintre d'aquesta guia hi ha una sèrie de fulls que expliquem com es tenen cafès, etc. En tot cas, el gremi agraeix que la senyora Anna Jaques, que no vaig tenir de conèixer, va fer per poder redactar aquesta això. En tot cas, jo acabaria, si em permeteu, amb aquesta mica de reflexió, que no sé quan fa un any i mig ho vam fer-ho, amb un butlletí intern que tenim nosaltres, i que deia més o menys així. Quan un pensa en les conseqüències de no seguir al peu de la lletra, la multitud de normes i consells sobre la seguretat alimentària li agafa una mica de por.
Però no hem de perdre de vista que aquesta por no és nova, sinó que ha estat una constant en la història. No és nou que una bona part de les notícies dels informatius es refereixin a catàstrofes i desastres. Darrerament, amb un llenguatge a vegades pseudocientífic, s'hi han afegit nombrosos mals i malalties que es relacionen amb els aliments, des de la grip aviar, el mal de les vaques boges, la febre porcina, o amb el nostre sector, els efectes del paràsit de insectes. Com si els antics monstres apocalíptics, al final del món, o els càstigs divins, s'haguessin transformat en animals mutants en forma de porcs, vaques, aus o peixos portadors d'estómacs. O en versió agrícola, amb fruites refretes de pesticides o pa de blat transgènic. I tot això en el context d'una societat, la nostra, sobrealimentada, perquè en altres casos ja hi continuen en altres països i continuen encara presents la por divina de sempre, la por a la guerra, la por a la fam. No podem generalitzar, però moltes vegades el més preocupant no és la por. En darrer terme, un mecanisme de defensa innat, sinó la seva utilització de forma desproporcionada i exagerada. Perquè la por es fa fer desconfiats, ens pot retreure i paralitzar. Dit d'una altra manera, el paràsit, algunes vegades, veiem a les entresques de nostres peixos, col·laboren sense saber-ho a confondre'ns i a fer créixer la desconfiança. Just al contrari del que avui tots plegats necessitaríem, confiança en la nostra feina i en els nostres productes. Gràcies.